qüestionari d'avui és, us explicarem, hem posat en marxa al campus virtual una nova activitat, un nou tipus d'activitat. És un nou tipus de qüestionari, d'acord, que es diu qüestionari adaptatiu. Es diu adaptatiu perquè bàsicament el que fa és adapta les preguntes que li va proposant respondre l'estudiant en funció de les seves respostes. L'estudiant va contestant i en funció de si contesta bé o contesta malament, el qüestionari li dona unes preguntes o unes altres. Bé, en la descripció del funcionament i com configurar-lo, etc., això hi entraran en més detall els companys del Servei Lingüístic i de Publicacions que tenim amb nosaltres avui, que seran les persones que faran el webinari. Són la Montse Martínez Ferrer i el José Ramon Biau. I, sense més, comentar-vos que principalment explicaran l'activitat, com configurar-la, les opcions que ens dona, però també, més important i amb més valor des del nostre punt de vista, és que us explicaran l'experiència real que ells porten duent a terme des del setembre perquè estan utilitzant aquesta eina per fer tot el que són les proves de nivell, per diguéssim, detectar o definir el nivell de cadascun dels estudiants, tant d'entrada com de sortida, com d'Erasmus, etc. Us ho explicaran amb més detall. I l'últim és que anirem fent pauses, preguntant si hi ha dubtes, i llavors sou lliures de fer-los a través del micròfon o a través del xat, com més ho preferiu. Bé, sense més, els dono la paraula i jo ja m'amago per aquí. Gràcies, Andreu. Ja ens ha presentat una mica l'Andreu i ha introduït el que us explicarem avui. És un plaer, primer de tot, compartir aquesta experiència sobre l'ús d'aquesta eina que recentment han incorporat. Nosaltres vam tenir el privilegi, i crec que ho puc dir així perquè hem tingut tot el suport de l'SRE, pilotar, diguéssim, aquesta activitat abans que es posés ja, s'activés al campus virtual de la URB. Dit això, ja ens ha presentat els nostres noms, però us explico qui som. Doncs el meu company és el José Ramon Biau Gil, de Servei Lingüístic i de Publicacions, com jo, i ell és tècnic d'anglès i específicament en els últims anys es dedica més a l'avaluació. D'acord? És per això que ell és un puntal molt important en aquest projecte que hem estat desenvolupant. I jo mateixa soc la Montse Martínez, que alguns de vosaltres ja em coneixeu perquè he vist moltes cares conegudes, i soc la responsable de la subunitat d'idiomes i també de l'espai d'aprenentatge de llengües. El contingut que us presentarem avui, bàsicament l'ha resumit l'Andreu, però us diré que primer us exposaré què és un qüestionari adaptatiu, una mica per posar-ho en context, les funcions que té aquest Adaptive Quiz, que també li diem, que és el terme en anglès. Llavors passarem a concloure comentant una mica els avantatges i també els reptes que ens hem anat trobant i que també hem pogut extreure de l'experiència i els compartirem amb vosaltres per poder-ho comentar plegats i com deia l'Andreu, podem anar parant per fer preguntes o consultes o comentaris o aportacions i al final de tot també hem pensat de deixar un espai més ampli per si hi ha alguna pregunta que s'hagi de també mostrar alguna cosa en el campus virtual mateix. Doncs res, començaríem per la definició de què és un qüestionari adaptatiu, també conegut com Computer Adaptive Test, i les sigles que de vegades us trobareu en els manuals. De fet, sabeu que vam rebre, juntament anunciant aquest webinari, ens van fer arribar una guia fantàstica que han elaborat a l'SRE i també tenim l'enllaç de Moodle en si, que ens dona les pautes de com anar muntant un qüestionari adaptatiu. Això es tracta d'una prova per ordinador, sempre és per ordinador,
i va adaptant el nivell de capacitat, es va adaptant al nivell de capacitat de l'estudiant en temps real, que aquest és un gran què, no? Doncs que les preguntes es van adaptant, o sigui, el sistema va llançant preguntes d'un nivell o d'un altre segons la capacitat de l'estudiant en temps real. Si l'estudiant contesta una resposta correcta, el passa a un nivell superior, i això ho podem veure amb la línia, amb els punts, la línia lila de punts, que va indicant si la respon correctament, doncs va pujant. Si la respon incorrectament, va baixant. No sé fins a aquest punt, no sé si fer una primera mini parada, no sé si hi ha alguna observació o tothom fins aquí. Clar, el càlcul es fa automàticament del resultat i aquí hi ha tot un seguit d'operacions que fan que finalment ens doni un nivell, que en aquest cas nosaltres, ara us explicaré, però clar, tal com deia ja l'Andreu, ho avançava, ho hem fet servir i ho hem estat pilotant amb la prova de nivell d'anglès, concretament. Montse. Alguna pregunta, Andreu? Jo pel xat no veig cap pregunta, però en aquest punt simplement no sé si hi pot haver el dubte. O sigui, el qüestionari, a diferència de l'altre qüestionari, no et dona una qualificació de 1 a 10, per exemple. Pregunto, O sigui, el que et dona... Bueno, potser el José veig que anava a parlar, si vols dir tu, perquè ell està... Sí, després en concret, quan parlem de les funcions, també parlarem una miqueta més en detall de com dona el resultat i de com després podem adaptar el resultat al que nosaltres necessitem. El que sí és cert és que el resultat no ens dona una nota en el sentit tradicional de dir, doncs mira, si n'he encertat 8 de 10 és un notable, si n'he encertat 5 de 10 és un aprovat raspat i si n'he encertat 3 de 10 doncs és un suspens com una casa. Funciona diferent perquè funciona per nivells. Llavors, el que intenta definir és si aquesta persona té aquest nivell de competència, o aquest altre nivell de competència. I tot això veurem després com, segons les nostres necessitats, ho podem fer tan flexible o de la manera que més ens interessi, de com marquem els nivells. Però sí que el que és important és que es tracta de decidir si aquell alumne té un nivell o un altre de competència sobre una cosa. No es tracta de dir, bueno, s'ha estudiat la lliçó 1 però no s'ha estudiat la lliçó 3. No, es tracta de dir, sap les coses del curs 1 o sap les coses del curs 1 i del curs 2 o sap les coses del curs 1, el curs 2 i el curs 3. Més o menys seria això. Molt bé. Gràcies. Gràcies, José. Sí, això més endavant ja entrarem en més detall, però gràcies, Andreu, per plantejar-ho, perquè així també podem anar avançant petits detalls. Aleshores, un cop definit el que és aquest qüestionari així a grans trets, també passem a aquest punt tan important que ara mateix amb la pregunta de l'Andreu ja començàvem a comentar, que és el fet que treballem per nivells de dificultat. Clar, en el nostre cas, treballem amb nivells de llengua, o sigui, els nivells en concret del marc europeu comú de referència per les llengües, i aparentment pot sonar com a més fàcil perquè ja utilitzem la paraula nivell, però es tracta en tot cas de tenir un banc de preguntes ben organitzat per nivells de dificultat. D'acord? Aleshores, el que fa aquesta eina, aquesta activitat, és fer-los un itinerari més personalitzat per cada estudiant. Clar, ja no és el mateix examen el fa tothom, sinó que aquí el sistema, com us comentava abans, segons la resposta que rep, va adaptant la següent pregunta. O sigui, sempre és, segons la resposta, llenço una pregunta o una altra. D'acord? I llavors va recalibrant i recalculant
el resultat, no? Ho van anar fent sobre la marxa, no? I després al final, amb tota la informació que ha recollit, et dona el nivell final, no? En el nostre cas, ja us dic, com que és un nivell el que necessitem, llavors ja se'ns adapta perfectament, no? Però en tot cas es pot traduir al nivell de dificultat que es vulgui calibrar, que es vulgui mesurar. D'acord? Llavors, aquí teniu un parell d'exemples perquè veieu la diferència, com es va bellugant tota la línia de la dificultat administrada i una mica que es veu l'ombra de l'error estàndard que tenim aquí i per on va el traçat del nivell. Clar, aquí a mà esquerra, a l'eix vertical, tenim 6, 5, 4, 3, 2, 1. Clar, aquests són els nivells que nosaltres vam estipular de dificultat. Llavors, clar, aquí va viatjant, per dir-ho d'una manera així més planera, l'alumne va viatjant per tot aquest itinerari, que se li va muntant a mida que va contestant. No és que nosaltres a la prèvia l'hàgim dissenyat així, sinó que se li va dissenyant, ell va passant o ella va passant per aquest itinerari segons la resposta que està donant. D'acord? Torno a aturar, si voleu, per si hi ha alguna coseta que es vulgui comentar, perquè ara passaríem a la part més tècnica, que és la que ara us presentarà el José Ramon, i que us donarà més detalls sobre la qüestió que plantejava l'Andreu abans, quan ens hem aturat per fer una primera ronda de preguntes. No sé si abans de passar a aquesta part més tècnica hi ha alguna altra observació o qüestió. Si ningú diu res, del xat tampoc hi ha cap pregunta ni cap qüestió. Doncs dono pas al meu company. Llavors, el més difícil per poder tirar endavant un projecte de qüestionari adaptatiu és tenir el banc de preguntes, és tenir les diferents preguntes classificades, després ja us ensenyarem com. Ara us ensenyarem els paràmetres, és a dir, quan cliquem al botonet de dir vull crear un adaptive quiz, quins paràmetres ens ofereix el campus virtual amb aquest complement que va instal·lar el Servei de Recursos Educatius. Veureu que hi ha coses que coincideixen amb el d'un qüestionari tradicional i hi ha coses que són especials. Bé, doncs, aquí, per exemple, primer tenim intents permesos. Doncs, en el nostre cas hem posat 1, però es pot posar 1, 2, 3 o il·limitats. Després, una qüestió de seguretat, doncs se li pot posar contrasenya si es vol. Nosaltres li posem contrasenya. Seguretat del navegador. Aquesta és important, en el sentit que normalment hi ha una pregunta especial de seguretat del navegador, que és la de si es vol que sigui compatible amb el Safe Exam Browser. En aquest moment, l'Adaptive Quiz no és 100% compatible amb el Safe Exam Browser. Però, si els alumnes tenen obert el Safe Exam Browser, poden navegar, poden fer l'Adaptive Quiz sense cap problema. Però el que no podem fer és que l'Adaptive Quiz digui jo sense Safe Exam Browser no obro i no presento cap pregunta. Llavors és una cosa a tenir en compte. Fins aquí, això són coses habituals de tots els qüestionaris. Aquí comencem amb qüestions especials. Primer tenim el grup de preguntes i aquí podem marcar una o diverses carpetes on hi haurà les preguntes on anirà a buscar preguntes. Però després us ensenyarem que en aquestes carpetes hi hagi preguntes no vol dir que faci servir totes aquestes preguntes. Després ho veurem que s'han de marcar d'una manera especial. Llavors, després tenim el nivell de dificultat. Si veieu, nosaltres tenim aquí el nivell de dificultat més baix i el nivell de dificultat més alt. En el nostre cas, nosaltres tenim nivells de dificultat de l'1 al 6 i decidim que la primera pregunta sigui una pregunta de dificultat de nivell 2. Per què nivell 2? Perquè els experts, que nosaltres no ho som,
però els experts el que recomanen és que quan es fa aquest tipus de test es comenci per una dificultat baixa però que no sigui la més baixa. És a dir, una dificultat entre mitjana i baixa. Llavors, les nostres opcions serien entre el nivell 2 i el 3. Per què es diu això? Perquè com que el test s'adapta i ha d'anar buscant el nivell de cada persona, si comencéssim pel nivell 6 i resulta que una persona està a nivell 1 o 2, haurà de contestar diverses preguntes que li semblaran superdifícils i quan arribi al seu nivell aquesta persona començarà a estar desmotivada. Si comencem des de baix de tot, ens pot passar l'inrevés, que les persones de nivell alt es confiïn o que pensin que això no és seriós o alguna cosa. Llavors es tracta de trobar un nivell mig-baix, que és la recomanació que fan els experts psicometristes que preparen les fórmules que calculen els nivells i totes aquestes coses. Després, una altra opció que és si volem mostrar el progrés als estudiants. Si marquem que sí, als estudiants quan contesten les preguntes se'ls hi presenta una pregunta a la pàgina, només tenen una pregunta. I quan la contesten van a la pregunta següent, no tenen una bateria de preguntes com sí que es podria fer en un qüestionari tradicional. Per què? Perquè segons el que contestin, si és correcte o incorrecte, els enviarà en temps real una pregunta d'un nivell més alt o d'un nivell més baix. I el que sí que tenen és una barra de progrés, com quan estem instal·lant una cosa i ens diu instal·lant 10%, 20%, 30%, doncs si nosaltres hem marcat que el nostre test té 30 preguntes, diu estàs a la pregunta 17 de 30. Després ets a la pregunta 18 de 30, etc. I la següent opció, que nosaltres la tenim marcada en negatiu, és si volem que l'alumne pugui després veure el resultat en el full de qualificacions. Nosaltres posem que no, perquè nosaltres fem la publicació de resultats en diferit, però això ja depèn de les necessitats de cadascú. I després ara venim a una altra part també molt interessant, que són les condicions d'aturada. Les condicions d'aturada és quan el test sap que s'ha d'acabar. I aquí n'hi ha 3, però després us explicaré que n'hi ha una altra que no surt aquí. Primer hem d'arribar al nombre mínim de preguntes. Si no hem arribat a 10 preguntes, encara que es compleixin les altres condicions, no s'atura. Nosaltres hem posat el nombre mínim de preguntes en 10 i el màxim en 30. Llavors, el nostre test és un test que en tots els casos, perquè aquí hi ha una miqueta de trampa, és de 30 preguntes. Perquè quina és l'altra condició d'aturada? És l'error estàndard per aturar, és a dir, com ha afinat aquesta nota numèrica final. Si aquí poses 5,00 és un error estàndard del 5% o que ha de ser inferior al 5%. Per aconseguir un error estàndard inferior al 5% necessitaríem, em penso que és un mínim de 50 preguntes. Nosaltres no tenim tantes preguntes en el nostre banc de preguntes, llavors, segons el funcionament del nivell, hem decidit que ens quedem amb 30. Ho veureu després, en 30 tenim un error estàndard aproximat del 9%. Si per necessitats es té un test molt llarg, per exemple, si féssim un test de 100 preguntes, necessitaríem un banc de preguntes que tingués 100 preguntes aproximadament per cada nivell com a mínim. Es recomanen més. Per què? Perquè una persona que és molt bona, per exemple, de seguida arribaria al nivell màxim i contestaria quasi tota l'estona preguntes de nivell màxim. I per tant necessitem això. Podríem dir, per exemple, que siguin 100 preguntes com a nombre màxim de preguntes, però podríem dir que el nombre mínim de preguntes sigui 60. I l'error estàndard podria ser del 5%. En aquest cas, el que passaria seria que una persona contestaria com a mínim 60 preguntes i a partir de les 60 preguntes el quiz, el qüestionari decideix quin és el meu error estàndard ara mateix. Doncs ara mateix resulta que és del 6,5%. Doncs li presento una altra pregunta. Doncs ara l'hem baixat al 6, li presento una altra i quan arriba per sota del 5%, potser amb 75 preguntes, s'aturaria aquí. Que una altra persona, per exemple,
costa una miqueta més a nivell matemàtic de definir quin és el seu nivell pel tipus de ruta, per tipus de preguntes i respostes, per tipus de respostes que ha anat donant. Doncs potser aquesta altra persona necessita arribar fins a les 100 preguntes i llavors el qüestionari li mostrarà les 100 preguntes. I després hi ha un altre cas de condició d'aturada que és si se li acaben les preguntes. Això no surt aquí, però simplement és a nivell mecànic. Si se li acaben les preguntes, el test s'acaba. No les preguntes de qualsevol nivell, sinó les preguntes del nivell que el test necessita comprovar. En el nostre cas tenim preguntes del nivell 1 al 6. Si portem, per exemple, imaginem-nos que el nostre test fos de 100 preguntes i una persona porta 45 preguntes. La pregunta 46 ha de ser de nivell 4, però ja hem gastat totes les preguntes de nivell 4 perquè, si us hi fixeu, aquí preguntes de nivell 4, que seria el nivell B2.1, són 26, i ja no ens queden més preguntes de nivell 4. Llavors el test, com que ja hem arribat al nombre mínim de preguntes, el test s'atura i diu ja has acabat. Fins aquí, preguntes? Si no, jo continuo. Com deia... Pots continuar. Sí, el més important és tenir un bon banc de preguntes. I han de ser preguntes que no siguin totes del mateix nivell, sinó que siguin doncs, de nivells diferents, fàcil, mitjanes, difícil o alguna cosa. I això ho hem de poder especificar. En el nostre cas, per exemple, les preguntes han d'anar etiquetades. Hem d'afegir una etiqueta, que és una funció molt senzilla de quan hem preparat preguntes i estem al banc de preguntes, en les categories, etc. Hem d'afegir, a cada pregunta li hem d'afegir una etiqueta que és ADPQ per Adaptive Quiz, guionet baix i un número, que pot ser 1, 2, 3, 4, 5, 999, el que a nosaltres ens interessi. I el nivell sí que és important, el nivell ha d'anar amb nombres enters positius. No podem fer servir ni nombres negatius i no podem fer servir decimals. No podem dir que aquesta pregunta té un nivell de dificultat 2.5. Hem de dir dificultat 2, 3, 4, 5, 6, el que vulguem, i marcar cada nivell de dificultat amb un número enter diferent. Per tant, després, totes les preguntes que tinguin el mateix nivell de dificultat han de portar la mateixa etiqueta. En el nostre banc de preguntes, això surt així, com que això és una miqueta petit, ho fem una miqueta més gran, i veieu que aquí tenim les preguntes, on tenim la visualització de la primera línia de la pregunta. Nosaltres les tenim, el nom que li posem a cada pregunta és un nombre que ens ajuda a identificar-la. Llavors, per exemple, la pregunta 2003 és la pregunta 3 de nivell 2. Però a part d'això, necessitem que cada pregunta tingui aquesta etiqueta ADPQ subguió 2. I les preguntes d'altre nivell, doncs ADPQ subguió 4, etc. Quan tenim això, crear el quiz, crear el qüestionari, són 5 minuts de clics. Després, passem a veure, ja hem creat el qüestionari, els alumnes ja l'han contestat, anem a veure com ens dona els resultats, allò que preguntava abans l'Andreu. Primer de tot tenim aquesta fitxa. Aquesta fitxa on veiem que ens dona d'aquest exemple, ens dona una puntuació de 3,24 i un error del més o menys 9%. Això del 3,24 vol dir que ha tret un 3 perquè és superdolent? No, vol dir que entre els nivells 1 i 6, que són els nostres nivells, és on ens donarà el resultat. Una persona que contesti malament totes les preguntes, segurament el resultat seria 1,05 amb un 6% de marge d'error, una cosa semblant. I llavors els resultats sempre són entre... Si li diem que les dificultats que treballem són entre 1 i 6, doncs ens donarà resultats entre 1 i 6. I mai no arriben ni a l'extrem baix ni a l'extrem dalt. Sempre es queda amb una miqueta
per dalt, una miqueta per sota, per aquest marge d'error. Si poséssim que els nostres nivells de dificultat són entre el 7 i el 20, doncs ens donaria un resultat de 7,04 i una persona que ho contesta tot bé doncs ens donaria un 19,92. Ho invento. Llavors, parlem una miqueta més d'això. Això es fa amb una fórmula que està validada científicament, que és aquesta, no me feu explicar-la ara perquè m'enganxaré una miqueta, però sí que és una fórmula basada en una feina d'un expert que es diu Wright, d'un article de 1988, i és un estàndard dins d'aquest tema. Què és important d'aquesta fórmula? Que a diferència d'un test, a diferència d'un qüestionari tradicional on totes les preguntes se suposa que tenen el mateix nivell i l'únic que compta és la quantitat de respostes encertades, aquí tenim en compte el nombre de respostes correctes, però també el nivell de dificultat de cada pregunta. És a dir, si em contesta bé una pregunta de nivell 2, té més punts que si em contesta una pregunta de nivell 1, i així va pujant entre els nivells 1 i el 6 en el nostre cas. Clar, veure això així pot ser una miqueta, com a molt abstracte i molt difícil, potser una miqueta de veure el què. Tenim uns gràfics visuals, uns gràfics que ens ajuden a veure de manera visual, entendre millor el que ha contestat un alumne i per on va. Si veiem aquest gràfic, que si veieu és el primer gràfic d'abans, la persona quan ha contestat això, si us fixeu, aquí tenim els nivells. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I això d'avançar són les preguntes de la pregunta 1 a la pregunta 30. Llavors, què veiem? Per exemple, aquesta persona molt ràpid veiem que té més de nivell 1, perquè no ha contestat, només ha contestat una pregunta de nivell 1 i l'ha contestat bé. Llavors el qüestionari no li presenta més preguntes, perquè això sembla que ja ho domina. Si us fixeu, preguntes de nivell, això és nivell 1, 2, 3, 4, si no m'equivoco és el 5. No, és el 6. Preguntes de nivell 6, preguntes de nivell 6 no n'ha contestat cap. I preguntes de nivell 6 només n'ha contestat 1, 2 i 3, i si veieu, aquest ha estat el sostre, vol dir que aquestes 3 preguntes les ha contestat malament. Per què? Perquè la següent pregunta anava cap a baix. Llavors aquesta persona tampoc no té ni nivell 6 ni nivell 5, està pel mig, com ens indica aquesta ombra rosa, que és la de l'error estàndard, que cada cop és més estret perquè cada cop l'eina, cada cop la plataforma té més clar quin és el nivell d'aquest estudiant. Si us hi fixeu, les preguntes de nivell 2, quasi totes ben contestades, tret d'una, tret d'aquesta, totes les altres pugen després cap amunt. Al final, aquesta persona té entre un nivell 3 i un nivell 4, li ha sortit un 3,20 i alguna cosa. I em direu, vale, José, això està millor, però encara ho veig una miqueta difícil. O es pot veure d'una manera més clara, perquè això d'anar comptant puntets i vèrtexs, doncs sí, hi ha una manera més clara. Hi ha un altre gràfic que també ens dona per a cada estudiant, que és aquest gràfic, que és el gràfic de respostes en relació a respostes correctes. El color morat són les respostes correctes i el taronja són les respostes incorrectes per a cada nivell. Si us fixeu, aquí tenim 1, 2, 3, 4 i 5, i el nivell 6 no surt perquè no ha contestat cap pregunta de nivell 6. Quan veiem un gràfic d'aquests, el que jo faig és, quan jo veig això, jo ja sé quin nivell té. Aquesta persona té un nivell de dificultat 3 assolit, perquè ne contesta més que de les incorrectes, i són moltes preguntes, i el següent nivell clarament no el té, perquè clarament té moltes més errades que respostes correctes. I la resta del gràfic l'únic que fa és confirmar això. Aquí tenim que de nivell 5 no n'ha encertat cap, aquí tenim que de nivell 1 ha contestat poc i ho ha encertat bé, i de nivell 2 tot el que ha contestat o quasi tot el que ha contestat ho ha contestat bé. I per això li hem enviat a veure si tu pots, si ja has demostrat nivell 2, a veure què pots demostrar de nivell 3. Quan encerta de nivell 3, a veure què pots demostrar de nivell 4. Quan falla de nivell 4, te torna a nivell 3. Si m'encertes una de nivell 3, te porta a nivell 4. Si fas nivell 4, demostra'm una de nivell 5, que no encerta nivell 5, torna enrere. I així va fent.
A part d'aquestes eines o d'aquests gràfics que ens ajuden a entendre millor quina és aquella nota numèrica que té aquell alumne, el qüestionari adaptatiu té unes altres eines que a mi em semblen també molt interessants, que són les d'anàlisi del banc de preguntes. Perquè, clar, jo puc pensar que una pregunta és fàcil o que és difícil o que és no sé què o no sé quants, però al final les estadístiques ens diuen coses que de vegades ens passen per alt. Com a experts en el tema, nosaltres pensem que una cosa és més o menys senzilla o que està més o menys ben calibrada, però de vegades hi ha preguntes que no estan ben calibrades o que tenen algun problema fins i tot tècnic a l'hora de com hem posat les respostes al Moodle, no ens hem adonat, perquè tots anem de boli, tenim molta feina, etc. I de vegades programem com a resposta correcta la resposta que no és. Com ens podem adonar d'això? Doncs el qüestionari adaptatiu té el seu propi anàlisi del banc de preguntes. És més senzill en el sentit de no té tantes opcions i no ens dona tantíssimes dades com el mòdul del qüestionari tradicional de Moodle, però sí que ens dona unes dades. Per a cada banc de preguntes, o sigui, tenim aquesta taula que podem ordenar de diferents maneres, pel nom, pel nivell de la pregunta, per les vegades que s'ha utilitzat aquella pregunta, i després aquí tenim l'important, que és el percentatge de respostes correctes, és el que a nivell tècnic es diu l'índex de dificultat, i la discriminació. Ara us ho expliquem. L'índex de dificultat o el percentatge de respostes correctes és quanta gent ha contestat allò correctament respecte al total de persones que han contestat aquella pregunta. Hem de buscar preguntes que no siguin ni massa fàcils ni massa difícils. L'ideal és que vagin voltant el 50%. Que vagin voltant no vol dir que el 53% ja sigui una mala pregunta, però si tenim una pregunta que té el 95% de respostes correctes, doncs aquesta pregunta no ens està ajudant en res. I si una pregunta té el 0% de respostes correctes, o és increïblement difícil, o ens hem equivocat a l'hora de programar la pregunta dins del banc de preguntes. Això a nosaltres ens ha passat i hem detectat aquelles preguntes, llavors hem corregit, no, és que no havíem posat cap resposta correcta, per exemple, doncs la resposta correcta és tal, o havíem posat que el valor de la resposta correcta era 0, perquè ens havíem equivocat. Doncs així es pot detectar. L'índex de discriminació és com aquelles preguntes ens ajuden a decidir, a discriminar, a distingir entre els alumnes bons i els dolents. Com ho fa això? El que fa és comparar si la resposta és correcta o incorrecta amb el seu nivell general final. Si una persona té un nivell general per damunt de la resposta, de la dificultat de la resposta, el que volem és que l'encerti bé. Si la gent que normalment tenen nivell 5, aquella pregunta de nivell 3, normalment la contesten bé, i la gent que té nivell 2 normalment la contesta malament, aquesta és una pregunta amb un índex de discriminació molt alt, que ens ajuda a distingir. Si independentment del nivell la meitat l'encerten bé i la meitat l'encerten malament, doncs potser és que estan contestant a voleu perquè hi ha alguna altra qüestió que enreda, però no ens ajuda a discriminar. Un parell d'exemples. Doncs, per exemple, aquesta és una bona pregunta. Un índex de dificultat del 65% i un índex de discriminació de quasi el 0,7, que és quasi el 70% de discriminació. Aquesta és una altra bona pregunta. 48% de dificultat, un pèl més difícil que l'altre, però no difícil perquè és d'un altre nivell, sinó difícil dins del seu propi nivell. I un índex de discriminació també molt alt. Un exemple d'una pregunta que no funciona tan bé, doncs per exemple aquesta. Índex de dificultat 82%. Això, índex de dificultat vol dir índex de facilitat en realitat, perquè el 82% vol dir que el 82% l'encerten. Què passa? Que si molta gent l'encerta, ens ajuda poc a decidir entre bons i dolents. Imagineu-vos una pregunta que tothom l'encerta, no ens ajuda a decidir entre alumnes que tenen un nivell més alt dels que tenen un nivell més baix. Per tant, això no ho volem tant. I què podem fer? Doncs podem anar a la pregunta, li podem fer una ullada i podem mirar si
la volem modificar una miqueta, si ens la volem quedar malgrat tot, o si la volem treure i posem una altra pregunta en el quiz. I fins aquí van les funcions de l'Adaptive Quiz. Tenim preguntes? I si no, passarem a comentar les dificultats, o sigui, els reptes i els punts forts del programa segons la nostra experiència. Ningú pregunta, el xat tampoc. D'acord, doncs continuem endavant. Ho expliqueu molt bé i molt clar. Serà No hi això. ha dubtes, no hi ha dubtes. Molt bé. Doncs res, després de tota aquesta part més tècnica, ara volem continuar amb la nostra experiència i compartir amb vosaltres les conclusions positives i no tan positives que n'hem extret perquè ho puguem debatre després, si voleu, o bé, si teniu alguna pregunta també. Els principals avantatges, com veieu aquí, clar, abans nosaltres, o sigui, tot això ha vingut d'una evolució d'un banc de preguntes del qual ja disposàvem amb el qüestionari tradicional, que després, gràcies a haver pogut fer ús d'aquest qüestionari adaptatiu, l'hem reduït. Ara, per exemple, abans teníem 120 preguntes per poder arribar d'una manera prou fiable, no?, a un resultat. Ara només en necessitem 30. D'acord? Abans teníem 6 qüestionaris per separat, 6 qüestionaris, un per cada nivell. En canvi, ara tenim un sol qüestionari. I abans del qüestionari adaptatiu, de poder implementar-lo i utilitzar-lo, la prova en qüestió ens durava entre 45 i 60 minuts, mentre que ara ho hem reduït entre 15 i 20 minuts. D'acord? Llavors, què ha suposat tot això per nosaltres? Doncs que tenim un test, una prova, amb una durada inferior, que també la gestió de la mateixa és molt més senzilla, perquè tal com comentava el José Ramon abans, doncs és qüestió d'afegir etiquetes, sobretot en el cas, com el nostre, per exemple, que ja hi teníem les preguntes afegides al campus virtual. O sigui, nosaltres ja teníem uns bancs de preguntes. Llavors, si algú de vosaltres ho vol començar a utilitzar i encara no hi teniu preguntes, bé, que sapigueu que la part més laboriosa serà el fet d'afegir les preguntes al campus virtual en si. I després, el fet de convertir això en un qüestionari adaptatiu és molt senzill, que és a través d'aquestes etiquetes. D'acord? Llavors, un altre avantatge clar que ara podem extreure de tota l'explicació que us hem donat fins ara és que les preguntes s'ajusten al nivell de cada estudiant. És el que deia el José Ramon abans. No cal que un estudiant que té un nivell molt alt perdi el temps contestant un munt de preguntes de nivells més baixos, que no li cal demostrar res, no? O sigui, ja anem més afinant a arribar més ràpid al nivell aproximat que té aquell estudiant fins que vas afinant i obtens el nivell que el sistema calcula i calibra. D'acord? I llavors també el que comentàvem, la fiabilitat del resultat. Clar, el fet que vagi adaptant-ho segons la resposta que rep al nivell que va demostrant l'estudiant en cada moment dona més fiabilitat. També el fet que puguem revisar, que això ja ho teníem al qüestionari tradicional, però ara pots revisar també les preguntes, pots fer una anàlisi, doncs, com que no hi ha tant de detall, potser això també és un avantatge, perquè per les persones que no som psicometristes, doncs potser et permet també fer una anàlisi més ràpida de la fiabilitat d'aquest resultat i de la qualitat de cada pregunta. I finalment, doncs, que això que us comentava, precisament que aquestes eines d'anàlisi per millorar el banc de preguntes fa que també millori tot el test, o sigui, tota la prova que hem muntat en si, perquè podem estar constantment revisant-ho i millorant-ho.
O sigui, és una millora contínua. De moment, aquestes són les avantatges que nosaltres hem pogut detectar. No sé si arran de l'explicació que us hem donat vosaltres esteu ja rumiant i pensant altres avantatges que no he mencionat, però o sigui, si és així, sisplau, compartiu-les perquè també estarem molt contents d'afegir-les a la nostra llista personal d'avantatges que hem tret de l'ús d'aquest qüestionari adaptatiu. No sé si hi ha alguna aportació extra. Ja veieu que ens agrada, no sé si és per defecte professional o què, perquè som docents també, ens agrada fer participar al quòrum, no? Però vaja, que si no hi ha cap comentari, passaríem a la part més negativa, diguem-ho així, doncs els reptes, no? Ja no ens agrada dir inconvenients, ens agrada anomenar-los reptes. Sí, jo, si em permeteu, volia fer dos comentaris. Un, que no sé si ha quedat o queda prou clar que el banc de preguntes que utilitza el qüestionari adaptatiu és el banc de preguntes existent a l'aula virtual, no és un banc de preguntes paral·lel al que utilitza el qüestionari normal. No sé, pot haver sortit el dubte, simplement faig l'aclariment, no ha sortit el dubte, però per si pogués sortir aquest dubte. O sigui, estem treballant sobre aquells que ja treballem en qüestionaris, com era el vostre cas, tradicionals, diguéssim, amb el qüestionari estàndard de Moodle, doncs tot el material que tinguem, totes les preguntes que tinguem generades, les podem utilitzar amb l'Adaptive Quiz, l'únic que tenim la tasca aquesta de catalogar-les, d'alguna forma, amb nivells. I després, per a aquells que no tinguin cap pregunta encara creada, simplement comentar-vos que a la documentació, a la wiki nostra, a la documentació que tenim d'ajuda per coses del Moodle, del campus virtual en general, fa poquet vam afegir un apartat amb unes indicacions molt bàsiques de com utilitzar el Copilot Microsoft 365 per generar preguntes en massa, perquè la IA ens les generi, evidentment amb la imperiosa necessitat de que després en fem una revisió humana. O sigui, com a generació en massa inicial, la IA va molt bé, però sempre insistim des d'aquí de la necessitat de que, sobretot quan es tracta de catalogar o d'establir nivells en els estudiants o en avaluar-los en general, de que el filtre humà és completament imprescindible encara. No sabem si algun dia deixarà de ser-ho, però de moment ho és. I ja està, els dos comentaris que volia fer. Gràcies. Sí, moltes gràcies. També, o sigui, nosaltres també podem explicar que en la nostra experiència nosaltres vam fer servir això per ampliar el nostre banc de preguntes. Nosaltres tenim unes preguntes que venien ja d'abans que la intel·ligència artificial fos disponible per a tothom i fos aquesta cosa tan moderna i tan accessible que és ara. Però sí vam fer servir la intel·ligència artificial per crear moltes més preguntes i després el que vam fer van ser avaluar-les, reunir-nos i crec que ens vam quedar aproximadament amb una de cada 5. Per què? Perquè és això, o sigui, s'ha de filar molt prim i després aquesta és una de cada 5. Quan tinguem les dades estadístiques decidirem si es queden o si marxen. Ara mateix el que fem és, més que tenir un llindar mínim per sota el qual dir això ho fem servir i això no ho fem servir, el que intentem és canviar poc, per no canviar moltes preguntes a la vegada. El que fem és canviar les 2 o 3 pitjors preguntes de cada nivell. Aquelles les traiem i ne posem 3 o 5 de cada nivell i així a poc anem ampliant. I a poc tindrem un banc més ampli i tot validat. Si de sobte posem 30 preguntes noves, podria passar que si aquestes preguntes, malgrat el nostre criteri com a professors, no estan ben calibrades per la raó que sigui, perquè de vegades hi ha coses que se t'escapen de per què una pregunta és difícil o per què una pregunta és fàcil, i això podria fer que quedés tot destorotat. José, perdona, hi ha una pregunta aquí al xat.
Vale. Quina és la pregunta? Que ara no tinc el xat obert. Mira, no sé si ho heu dit, el temps que es dona per resoldre cada pregunta està limitat. D'acord. Bueno, és com una doble pregunta. I què passa si un alumne respon menys preguntes de les que té el qüestionari? L'error estàndard pujarà, oi? Això ho pregunta la Clara Sanuenya Pérez. D'acord, doncs just ara mateix arribem aquí. El primer repte que tenim és que aquest qüestionari no és un qüestionari nadiu de Moodle, sinó que és un complement, és un plugin que s'ha instal·lat i fa moltes coses, però una de les coses que no té és un rellotge, no té un límit de temps. S'ha demanat als desenvolupadors i els desenvolupadors diuen que no ho veuen clar. Quan hem dit que el nostre test dura entre 15 i 20 minuts, és la nostra experiència dels centenars de persones que han contestat el test, aproximadament, no sé si en hem fet unes 700 o 800 persones, aquest curs. Més del 90% acaba en menys de 20 minuts. Nosaltres, quan entrem i comença la sessió, els diem que tenen mitja hora. La majoria de persones acaben en menys de 20 minuts. Però això no evita que de tant en tant hi hagi algú que s'hi miri les preguntes des de tots els angles possibles i que necessiten, al final, doncs els has de dir que se t'està acabant el temps. I hem de fer de rellotge nosaltres. És a dir, se t'està acabant el temps, has d'acabar, ves contestant perquè si no s'acaba. Però l'eina, per ella mateixa, no té un sistema de... I quan s'acaba el temps, me tanco i des els resultats. De fet, hem fet proves de dir, doncs, per exemple, si posem la tasca dins d'una secció de Moodle i aquesta secció de Moodle la fem que es tanqui automàticament a les 11 en punt. Què passa? Què passa és que diu que no ens dona resultat perquè diu que aquella prova no està acabada. Aquell qüestionari no està acabat perquè encara no s'ha arribat a una de les condicions d'acabar, que són les de arribar al nombre màxim de preguntes o arribar a l'error estàndard havent complert amb el nombre mínim de preguntes. O la que no està en la configuració, però simplement és que se li acaben les preguntes del nivell. La nostra manera és nosaltres fem aquest test de manera presencial en aules d'informàtica i nosaltres, si veiem que algú va ajustat de temps, fem de rellotge, els diem, se t'està acabant el temps, ves vigilant. És ideal? No, de moment és el que és i té altres avantatges. Un altre inconvenient, és el que havíem esmentat abans, és que el seu ús no està condicionat al Safe Exam Browser. I a nosaltres ens agradaria molt que anés condicionat al Safe Exam Browser. De moment no. La manera que tenim és tothom obre el Safe Exam Browser i després activem l'activitat i llavors poden entrar. I llavors des del Safe Exam Browser poden entrar, però llavors no poden sortir. Si sortissin del Safe Exam Browser, doncs ho veuríem i no podríem fer la tasca des d'un navegador normal. També posem una contrasenya per continuar confirmant això, doncs tenir aquestes eines de seguretat. Repte. Necessitem un banc de preguntes ampli i sobretot ha d'estar ben calibrat per nivells. Perquè el que recordem és que el que farà serà donar-nos diferents nivells. En el nostre cas, per exemple, que és l'aprenentatge de l'anglès, doncs no és el mateix una pregunta de present simple del tipus I brush my teeth every day, me rento les dents cada dia, me rento les dents a les 9 de la nit, que una pregunta que sigui un tercer condicional d'una frase de 30 paraules. Segons el que es fa, doncs una cosa seria una pregunta de nivell 1 i una altra cosa seria una pregunta de nivell 4, possiblement. I després una cosa que no he esmentat, però més que un repte és una cosa que cal tenir en compte, és que Moodle, quan fem les preguntes, sobretot si després les editem, les retoquem, aquí canvia una cosa, o si importem
preguntes, per exemple, creades per intel·ligència artificial i les importem i després importem un altre, o el mateix banc de preguntes que l'hem retocat una mica des de Word i després el tornem a importar, ens pot crear diferents versions de la mateixa pregunta. I l'Adaptive Quiz interpreta cada versió de la mateixa pregunta com si fos una pregunta diferent. És a dir, si tenim una pregunta que té 3 versions diferents, per l'Adaptive Quiz allò són 3 preguntes diferents. Si volem que allò només sigui una pregunta, el que hem de fer és que la darrera versió sigui la que té l'etiqueta i les versions anteriors que no tinguin etiqueta, perquè si una cosa no té etiqueta, si una pregunta no té etiqueta, el qüestionari adaptatiu no s'ho mira. I bàsicament aquests són els reptes principals que nosaltres hem detectat de coses que ens agradaria anar millorant o de coses que cal tenir molt en compte. I fins aquí la nostra xerrada i ara passem a si teniu preguntes o si voleu que us ensenyem l'espai Moodle o un dels espais Moodle on nosaltres tenim preguntes. Nosaltres tenim el qüestionari adaptatiu. A veure, jo volia aixecar la mà perquè va relacionat amb el que havia preguntat la Clara Saluenya. Ara l'Adelaida Martín ens preguntava si hi ha un estudiant amb necessitats especials, llavors tindrà més temps per fer el test, oi? Esclar, el repte aquest que comentàvem del temps... Perdona, José, potser el micro... No, Vale. És que si no, com que estem al mateix espai, disculpeu, hi pot haver un eco. Doncs aquest mateix repte potser es pot convertir en un avantatge, en aquest cas, no? Que a veure, en tot cas, que si hi hagués una eina integrada de control de temps també la podríem adaptar, evidentment, però mira, ens ho hem d'agafar bé i aquest repte de no tenir aquest control de temps estricte configurat en el mateix qüestionari, doncs com que qui controla el temps, tal com deia el José Ramon, de moment, fins que el plugin no acceptin afegir-li això, clar, com que controlem nosaltres el temps, ens podem adaptar perfectament a les directrius que ens donin per ampliar el temps de realització de la prova. Gràcies, Aida, per preguntar això. No sé, José, també si has donat resposta abans a la Clara de la segona pregunta que ens plantejava. Què passa si un alumne respon menys preguntes de les que té el qüestionari? L'error estàndard pujarà, oi? No. Si no contesta totes les preguntes, és a dir, si no arriba a aquell llindar d'aquelles coses que nosaltres hem marcat a la configuració, de dir, i ara el test s'acaba, el test queda com a obert i, per tant, no hi ha un resultat fins que aquella persona contesti prou preguntes perquè arribem a una de les condicions, que és que s'arribi al màxim de preguntes contestades, que en el nostre cas era 30, o que s'arribi a un nivell inferior d'error estàndard al llindar que nosaltres hem marcat, que en el nostre cas era del 5% i sabem que no hi arribem mai. Si no passen o que s'acabin les preguntes. Llavors, si s'acaben les preguntes sí que et dona un resultat i normalment l'error estàndard és una miqueta més ampli. Si recordeu les ombres aquelles roses, que si voleu el que puc fer és ara comparteixo i vaig a l'espai directament. Això ja és un espai real, és un espai anonimitzat pel Servei de Recursos Educatius. I veia jo aquí surto com a estudiant, si em poso com a professor i entro a la part 1, que és el qüestionari adaptatiu, ja veieu aquí la icona. Doncs jo aquí tinc l'informe de resultat i tinc el llistat de persones i aquí hi haurà alguns que igual me donen error perquè després d'haver passat aquest qüestionari ja vam modificar algunes preguntes. Però, per exemple, si faig clic aquí, doncs aquí tenim el que dèiem, el resultat. Si anem al gràfic d'intents, aquí tenim gràfics, si veiem, aquesta persona ha contestat les 30 preguntes i em surt... perquè ho faig més petit, perquè ens ha quedat un gràfic
però és per com tinc jo la pantalla d'oberta, és que la tinc molt petita. Però veiem el gràfic i veiem com l'ombra rosa cada cop és més estreta, perquè cada cop ha filat més prim. Però per tenir un resultat hem d'arribar a la pregunta 30 o l'ombra rosa ha de ser inferior al nostre llindar, que era el llindar del 5%. I després, si tornem aquí, mirem la distribució de respostes. Veiem aquí que és una persona que té un nivell 4 més o menys assolit i un nivell 5 que ja li falta una mica. Si veieu, de nivell 6 no rasca i de nivell 3 ho fa molt bé i les anteriors contesta molt poca cosa perquè bàsicament són nivells poc rellevants per a aquesta persona. Són les 11, no sé si voleu que us ensenyi què veu l'estudiant en 2 minuts o si potser toca deixar-ho aquí. Pots mostrar-ho, Sí. Hem començat 5 minutets tard. Crec que 5 minutets. Entro, em poso com a estudiant. Evidentment, com a estudiant no puc veure els resultats. I llavors, si veieu, aquí posa encara no has intentat aquest qüestionari i iniciar l'intent. Aquí tenim la barra de progrés i aquí tenim les preguntes. Veieu que, per exemple, jo ara contestaré tot la A perquè sóc un alumne dolent i contesto tot a voleo. Veieu que va avançant la barra de preguntes i després mirarem un momentet els gràfics de respostes. Veieu que, a partir d'ara començo a contestar la D. Doncs contestaré la D unes quantes i ja veureu que el sistema aquí és molt eficient a l'hora de detectar o a l'hora de col·locar la gent que respon intentant fer servir l'estadística de si una de cada 4 són bones, doncs podria treure un 8/20, per exemple. No? I un 8/20, si n'encerto, si després me sé 2 o 3, ja n'he encertat la meitat. Doncs quan les tenim per nivells, ara contestaré per la B. Ja veieu que ja vaig per la 23 i veieu que no se'm tanca. Si jo ara marxés, el professor no tindria un resultat. I l'alumne tampoc no tindria un resultat. I per les últimes preguntes contestaré la C. I ja hem acabat. Llavors faig un continua, li podem donar un feedback també, podem donar una sèrie de coses. Veieu que jo com a estudiant no veig res. I ara com a professor torno al meu rol normal. Com a professor, jo aquí ja torno a veure les coses i hauria d'anar a l'hora de finalització de l'intent per veure qui ha estat l'últim que ha fet aquest intent, que sóc, evidentment, jo, que no estic anonimitzat, i si mireu, he tingut un 1,3 d'entre 1 i 6 i un error aproximat del 10%. Al gràfic d'intents ja veieu que estic molt per la zona de baix, que rasco molt poquet i, la distribució de respostes ja veieu que clarament me mostra que no tinc ni nivell 1. N'he encertat 4, però és que n'he fallat 12 o 13 de nivell 1 i n'he fallat 13. Per tant, quasi tot el que he contestat és de nivell 1 perquè aquest és el nivell de dificultat que jo necessito on puc demostrar alguna cosa i al final el que demostro és que no en tinc prou. I dels altres toquem molt poquet perquè no l'he encertat, perquè no l'encerto. Llavors, encara que juguem a que una de cada 4 podria ser correcta, com que tenim també la dificultat dels nivells, jo sempre em quedo a nivells molt baixos. Després això ho veiem aquí, però també podem veure el llibre de qualificacions. Al llibre de qualificacions
veiem també les qüestions. Nosaltres el que tenim fet, nosaltres tenim el qüestionari, i amb això acabem, perquè veieu que això es pot combinar amb altres coses. El qüestionari és això que es diu aquí part 1, i després tenim una qüestió de qualificacions, que és només una fórmula, on nosaltres hem decidit que les persones que reben entre 1 i, ara no me'n recordo exactament, entre 1 i 1,85 o 1,70 tenen nivell 0, perquè no arriben ni a demostrar nivell 1. Les persones que tenen entre 1,70 i 2,90 tenen A2. Les persones que tenen entre 2,90 i 3,90 tenen B1, etc. Això ho hem fet mirant diferents respostes i llavors hem afinat on posem la nota de tall, perquè a nosaltres ens interessa tenir això. Però tenim aquests números i després es poden fer amb el Moodle, doncs com amb qualsevol altra cosa, podem tenir altres tasques complementàries que vinguin restringides per segons quina nota s'hagi tret al qüestionari adaptatiu. O, per exemple, doncs nosaltres tenim una redacció escrita, segons la nota que tenen se'ls demana un exercici més que més senzill, és més adaptat al que es fa a nivells baixos, on es fan qüestions més de narració i descripció, i la gent que té els nivells alts se fan coses dins de l'aprenentatge de llengües més d'argumentació. Doncs els apareixerà una tasca o una altra segons el resultat del qüestionari adaptatiu. No sé si algú vol veure alguna cosa més o si teniu alguna pregunta. Bé, doncs sí, aniríem finalitzant ja. Bé, primer de tot agrair-vos la claredat, tant a nivell gràfic com d'explicacions sobre el funcionament, sobre la vostra experiència. Jo crec que ho heu fet molt bé. Felicitats. Us he deixat al xat l'enllaç cap a la pagineta que tenim amb la documentació, amb l'ajuda sobre el qüestionari adaptatiu. Des d'allà també hi ha enllaços cap a les pàgines oficials del Moodle sobre el plugin en concret. D'acord? I bé, recordar-vos que si us animeu o que segur que ho fareu, a utilitzar aquest tipus d'activitat, qualsevol dubte, qualsevol necessitat d'ajuda que tingueu, doncs teniu el canal habitual a través del SAU per contactar amb nosaltres, d'acord? I bé, en principi, si ningú més té cap qüestió... Sí, recordar molt breument que això nosaltres ho hem presentat dins del context d'aprenentatge de llengües, però això és aplicable a qualsevol àmbit on hi hagi o es pugui fer una classificació d'aprenentatge o de competència per nivells. Pot ser absolutament qualsevol cosa on s'hagi de fer avaluació per nivells. Gràcies, José Ramon. Doncs bé, donaríem per finalitzat el webinari i gràcies a tothom que heu assistit, que heu estat aquí connectats i aturaríem l'enregistrament ja.